La Miyaka va saber per la Soi que en Nakago no va abusar d'ella i va anar buscant Tamahome. Però en Tamahome l'havia capturat en Tomo. Mentre gaudia de la feliç retrobada amb la Miyaka, les plomes d'en Tomo van ferir en Tamahome sense que ningú pogués fer res per ell. Concentra't en la teva energia, si no t'atraparà amb una il·lusió! A la il·lusió, la Miyaka s'enamora d'un noi que es diu Aono. No s'havia adonat que en realitat era el malvat Tomo. Miyaka! Recorda't d'en Tamahome, sisplau! Sí, això mateix, Tomo. Un amor fraudulent. Malament. No et deixis enganyar. Obre els ulls, Miyaka. Com estan la Miyaka i els altres? Tu a dormir, entesos? Però què et pica? De veritat, Miyaka? Que ho dius de debò, això? Sortiràs amb la Ono? Sí. Ostres, tu, totes les noies de l'escola li van al darrere, aquest noi. La veritat és que encara no us ho he explicat tot. Hi ha més coses. No facis aquesta cara tan fastigosa i parla d'una vegada. Em va fer un petó. Mandarra, si havies d'estudiar pels exàmens. Només penses en la teva felicitat i nosaltres què, Miyaka! Bon dia, Miyaka. Bon dia, Tomo. Hola, Miyaka, bon dia. Vinga, continuem allò que vam deixar amb el petó d'ahir. No podem, Tomo. Ara som a l'escola. Voleu parar? Sou insuportables. Ei, prou! Però això és fantàstic, no? Al final sentiu el mateix i podeu estar junts per molts anys. Gràcies, Yui. Avui, a l'hora de llengua, ens dedicarem a l'estudi. Feu servir els diccionaris. Quina sort, que bé. No he pensat anar de cap manera. Jo no tenia gens de ganes de fer classe. Mireu això, tots els diccionaris de l'escola estan plens de gargots, com es passen? I tant. Sí, es diverteixen marcant on es poden trobar les paraules porques. Ostres, és veritat, aquí hi diu, mireu a la pàgina 581. Estic de sort. En Takeshi sempre em tria per llegir. Tot plegat em posa molt nerviosa. No sé, em fa l'efecte que tot va tal com vull.